sintonitzar la ràdio i gaudir d'una missa luterana de Pasqua. Aquesta és la idea que ha tingut l'Església Evangèlica de Parla Alemanya per celebrar el dilluns de Pasqua, gaudir de la germanor amb la seguretat que els dona estar dins del cotxe. Es una misa drive-in con, lo digo de broma, hostias para llevar. Es decir, que hacemos todo dentro de los coches. Tenemos un escenario, tenemos una cantante gospel. Oh, my sister, when you need a hand, 'cause we all... Intentamos hacer así una misa diferente. Tenemos algunas bromitas, es decir, que cuando se dice amén podemos tocar el claxon. Nos damos la paz desde el coche con las manos y hay que inventar cosas para que por lo menos podamos disfrutar de este lunes Pascua. Més d'una seixantena de cotxes s'han unit a aquesta iniciativa i ho han celebrat amb fa, cants i mamballetes. El motiu d'aquesta missa és l'esperança. Crec que és un molt bon missatge per donar. Tot el que necessitem és esperança. L'Església protestant alemanya no ha volgut estar un any més sense celebració i ho han aconseguit, tot per conrear l'esperança, en un dilluns de Pasqua inusual. Call me, call, why don't you call me anytime, call me.